Hola, en este vídeo anem a instal·lar i configurar un servei DNS en un servidor Ubuntu. En vídeos anteriors havíem configurat el servei d'HCP i ara en aquest cas el que anem a fer és instal·lar el servei DNS amb el programari 20.9 i després configurar-lo. Bé, jo havia iniciat ja la màquina d'Ubuntu Server i també una màquina client com és el Mint, des del que farem l'accés a un webmin a l'Ubuntu Server per a configurar-lo més còmodament. Bé, la primera operació que haurem de fer serà instal·lar l'aplicació i executarem l'ordre sudo apt install 20.9, introduïm la contrasenya i confirmarem la instal·lació de tot el programari. Bé, pareix que ja ha funcionat perfectament, no ha donat cap problema de dependències. I una de les altres coses que anem a fer és configurar la xarxa de l'Ubuntu Server més adequadament, perquè tingui un poc de coherència amb la resta de programari que anem a instal·lar. I el que anem a fer és canviar a la carpeta netplan i editar l'arxiu de configuració de la xarxa. Vaya, error més gros. Editem l'arxiu i el que anem a fer és configurar els servidors DNS per a cadascuna de les interfícies. Així anem a especificar el mateix servidor DNS, que en aquest cas serà el del router, o en el vostre cas, quan feu les pràctiques, serà la del servidor de l'aula. I també podríem afegir o bé els DNS del nostre proveïdor d'accés a internet o un públic, com en aquest cas el de Google, que és el que vaig afegir jo. Bé, per a la xarxa interna també anem a aplicar i anem a definir també el nom del servidor DNS, que en aquest cas sí que serà el mateix servidor, la mateixa IP del servidor d'Ubuntu Server. Molt bé, una vegada fet les modificacions, guardarem, eixirem de l'editor i el que anem a fer és aplicar la configuració, a veure si no ens hem enganyat a l'escriure alguns paràmetres o directives. Amb sudo netplan apply he vist que obtinc alguns warnings, però en principi no ens dona cap error, aleshores està ben escrit. També el que anem a fer és modificar l'arxiu de configuració del servei d'HCP, que es troba en la carpeta /etc/dhcp i anem a editar un arxiu dhcpd.conf, que és el que guarda la configuració del servidor. Bé, així ja teníem uns paràmetres globals que ja havíem definit quan havíem configurat el servei d'HCP, que és un servidor autoritari que dona una llicència o una concessió per client, o sigui que pot donar més d'una, en aquest cas hem posat el paràmetre off. I en aquest cas, on tinc definida la xarxa, el que tinc que fer és canviar el nom del servidor. En lloc de ser el servidor de Google, vaig a canviar-lo per el nostre servidor local, que el que va fer és, d'alguna forma, resoldre peticions d'un domini local que després crearem. Per tant, es borra el servidor genèric o públic de Google i posa la IP del servidor DNS
local, que resoldrà els noms per al domini local. Pues ja també puc guardar les modificacions i ja puc eixir també de l'editor. I el que vaig a fer és reiniciar el servei també per veure que no hi ha cap error a l'hora d'escriure les directives. Reinicio el servei i comprove el seu funcionament i veig que efectivament no obtinc cap error. Bé, doncs una vegada tinc estos canvis, el que vaig a fer és reiniciar el meu client i accedir al Mint. I accedir a l'Ubuntu Server per a comprovar si efectivament des del web Mint puc configurar alguns paràmetres i veure que tot està funcionant correctament. Poso la contrasenya. I des del navegador d'internet el que vaig a fer és accedir al webmin del meu Ubuntu Server. Aquesta seria l'adreça correcta, la IP del servidor i el port d'augment. L'usuari i la contrasenya seran les de l'Ubuntu Server. I en el menú el que tinc que veure és si el servidor DNS s'ha activat en el menú. Com veu encara no està activat, per tant tinc que refrescar els mòduls perquè acabi d'instal·lar el bit nou. Com veu ja tinc actiu el servidor DNS. El primer que tinc que fer en la configuració del servidor DNS en els paràmetres globals és resoldre què va passar en les peticions que no seran del domini local, que seran peticions externes al nostre domini local. Per exemple, l'adreça de Google. Per això el que tinc que fer és afegir també com a servidors de remissió i transferències, puc posar esta vegada la IP del nostre router o en el vostre cas del servidor de l'aula, i també podria afegir una pública com la de Google. Guardo els canvis. I per a que el sistema funcioni correctament, una altra de les opcions és modificar la verificació del DNS sec, que per defecte està en mode automàtic però que no funciona correctament per a resoldre les adreces externes. Aleshores el que tinc que canviar és i modificar-lo a no. Guardo la configuració i puc tornar ja, o puc d'alguna forma tancar l'aplicació, perquè el que farem serà la creació del domini local. Sí que la farem a través del webmin, però ho farem un altre vídeo per a que aquest no se faci tan llarg. Per tant, vaig eixir així del... I el que vaig a fer abans de crear el domini local, vaig a reiniciar el servei bit nou i veure que no tinc cap error. Des del meu Ubuntu Server reinicio el servei en l'ordre sudo service bit nou restart i comprove que no tinc cap problema. Efectivament s'està executant sense cap tipus de problema. Bé, ara el que vaig a fer és reiniciar el meu Linux Mint, el meu client gràfic, i veure que tota la configuració està en ordre i que tinc accés també a l'exterior. És a dir, que puc navegar per internet i que puc resoldre les peticions externes a través de la configuració que li he fet al meu servei DNS.
ho comprovaré des del mateix terminal i executarem o bé l'ordre dig, per exemple, amb el nom del servidor que vull resoldre, que en aquest cas és el de Google.es, i veure si obtinc una adreça correcta. Efectivament, me dona la resta. També puc veure que en la configuració d'aquesta màquina client tinc els DNS correctes, que serà el domini local. Efectivament, ja m'he configurat com a servidor DNS l'Ubuntu Server, perquè s'ha instal·lat del 29, i com puc veure també puc resoldre les peticions externes amb la configuració que he fet des del webmin en la reemissió i transferències. Bé, aquest vídeo acaba així i veurem en un proper vídeo veurem la creació d'un domini local i la configuració, i veurem com se poden resoldre, com resol les peticions a aquest domini local, se fa la resolució de noms tant des de la màquina servidora com també des de la màquina client. Bé, en el següent vídeo ens veurem.